setmana festiu a Extremadura. El president de la comunitat aprofita la gala de celebració del Dia d'Extremadura d'Altaveu. Catalunya pide y Extremadura paga. Ese es también nuestro dinero y hay que decir basta. Són declaracions que més val ni qualificar-les, no?, perquè hi ha un sentit demagògic que no és admissible. Lluny de rectificar, José Antonio Monago avui s'erigia com a defensor de la Constitució. El text recull, diu, la necessitat que a Espanya hi hagi solidaritat entre territoris. A mi me produce lástima ¿no? que algunos dirigentes catalanes, sobretot nacionalistas, quieran mirar por encima del de hombro a esta tierra que tanto ha dado siempre por España. Des de la Generalitat es respon amb xifres. Segons el Departament d'Economia, el 2010, cada extremeny sobre una escala de 100 va portar l'Estat 76,4, situava així la seva capacitat fiscal en la 14a posició de 15 a la penúltima. Cada català, en canvi, aportava 118,5, fet que deixava Catalunya en la tercera posició. Després, però, d'aplicar l'actual model de finançament, Extremadura rep 19 punts per sobre de la mitjana i passa a ser la segona comunitat del rànquing i Catalunya Catalunya queda per sota de la mitjana, amb 98,9 punts, baixa fins a la desena posició.